Hola, sóc en Miquel Martín i us vull parlar de la meva nova novel·la que es titula La drecera. La drecera és un títol que té un valor simbòlic perquè dins de la novel·la permet el pas físic del protagonista, que és un nen, des de casa seva fins al poble on viu, que és un poble de l'Empordà, en el qual els seus pares treballen per una família benestant. I la drecera té un valor també metafòric perquè a través de les vicissituds que viu al llarg d'aquests 3 anys, que són el pas de la infantesa a la pubertat, doncs la seva vida fa un canvi important i és una drecera també cap a l'edat adulta. És una novel·la ambientada, com us deia, a l'Empordà, per tant la natura i el paisatge tenen un pes molt important i és també un viatge iniciàtic del protagonista cap a l'adultesa. Espero que gaudiu molt d'aquesta lectura.